no sé si la tradició familiar que teniu de fusteria també de ton pare? De mon pare, sí, de mon pare. Clar. Mon pare estava enamorat de la carpinteria. Home, el que m'estàs dient pareix apassionant, no? I pareix que tu tingues l'interès també, perquè estàs... Jo és que ha tingut una altra joventut, bueno, una altra joventut no, que m'ha agradat molt i ha volgut superar-me una miqueta. Que bé. Superar-me una miqueta. I entonces ha perdut més temps en això i jo tenia els meus germans que manejaven tot l'altre millor que jo, però això a mi és el que més... Això és molt bonic, eh? És el que més... Sí, però és complicat. És complicat perquè fer un esport d'aixes categories, pues, sofreixes. Sofreixes perquè no saps com t'eixirà així o així, és complicat. I després de l'ajustar i deixar-les perfectes, el que te dic, el temps influïa molt. Quan venia l'estiu tots els dies eren bons, tots els dies, però quan estava a l'hivern havia un moment que havies de deixar la porta mig ajustar, deixant les juntes obertes però pretes, i deixar-la dreta allí en el taller, i quan venia un dia boquer, avui pareix que agalantaves un poquet, però era una feina de d'agarrar-la i pam, és costosa i hi ha moments que el cap també s'embota un poquet, i li pegues una serra que no és i... Ja, això és una malesa, clar. I són problemes que n'hi ha. Sí. Mare meva. Bueno, a banda de portes feia un poc de tot, suposa, de fusteria, no? Tot tipus de treball. Bueno, pues se feia de tot. A un poble... En totes les carpinteries se feia de tot. Volien una taula, volien una caïra, una caïra. No és com ara, és que el fuster s'ha acabat. Ja. Queda, pues... No és el millor, no queda ningú. No queda ningú. Nosaltres estem tots jubilats i és una pena que això s'hagi acabat perquè sempre fan falta una persona o algú que faci alguna cosa de carpinteria i de tots els oficis, que no han hagut molts oficis bons professionals i s'han abandonat. S'han abandonat. Els fills no han volgut seguir-ho, famílies que no els ha anat bé, però que han sigut uns bons professionals, comprens? I això, jo m'ha preocupat del tema, i això costa perquè tens que llegir prou i tindre alguns llibres que t'orienten, perquè n'hi ha uns llibres que t'orienten, i això. I després que t'agrada i estar pendent del tema i sempre mirant i consultar i parlar amb els majors. Que consultar i parlar és el més se depèn. És el més se depèn perquè te conten les històries i te diuen ja els defectes que han tingut o que no han tingut. Això t'he dit que parlar del tema d'este és molt complicat i dude que el dia que desapareguem nosaltres, el Fernando que és més i jo, pues estos datos no estarán. Sí.